La regidoria de joventut ha convocat un concurs de disseny gràfic per a la creació d'un nou logotip que identifica aquest departament. Una nova imatge que servisca com a marc de les activitats i els serveis per als joves que es desenvolupen des de l'Ajuntament. Podran participar tots els joves d'edats compreses entre 12 i 30 anys, amb un premi d'un iPod per al guanyador i un premi especial d'un MP4 per a l'autor de l'obra més creativa. Segons declara la regidora de l'àrea Mercedes Simó, l'objectiu de la convocatòria és fomentar la creativitat i la participació dels joves en els projectes de joventut i, per tant, que millor que ells mateixos dissenyen el logotip que identificarà les activitats que es promoguin per a ells. Segons les bases, el disseny és completament lliure. Cada participant podrà presentar fins a tres logotips, que hauran de ser originals i e inèdits, i no haver estat presentats a cap altre concurs. El termini de presentació de les creacions es tancarà el proper 30 de maig. Les obres es podran presentar bé en el mateix centre juvenil o per correu electrònic a la direcció cig.ajuntamentdelolleria.org.